Si tu vols, derrotarem els que van fer la guerra contra Iraq. Si tu vols, tindrem habitatge assequible. Si tu vols, millorarem la qualitat de les escoles i dels hospitals. El proper 14 de març tenim l'oportunitat d'elegir un govern progressista i dialogant, capaç de posar l'economia al servei de les persones i de les famílies. Un govern que treballi per al benestar de tothom. Cada vot al Partit Socialista és un vot per derrotar el Partit Popular. Som molts els que estem treballant amb serietat i rigor per aconseguir-ho. Amb 8 anys de govern del Partit Popular ja n'hi ha prou. Voldria comptar amb vostès per construir junts un país millor per nosaltres i per als nostres fills. Perquè una altra Espanya és possible.